Mira, jo soc Núria Andreu Almirall i les flors m'han agradat sempre i des que em vaig casar, que he viscut aquí en aquesta casa, pues, em vaig dedicar a tindre flors, geranis, que és el que m'agrada més. I mira, cada any he participat, molts anys he guanyat el primer, molts anys no, però he anat seguint perquè sempre m'ha agradat participar-hi. De trucs no n'hi ha cap, només has d'estar pendents d'ells, de tant en tant vitamines, els has d'anar netejant i mira, anant fent, anant podant, a l'hivern, quan se'n va a l'estiu, has de podar, n'hi ha que broten bé, n'hi ha que no, llavors fas canvis i és això. Tota la feina que dones aquesta. Bueno, ara amb les papallones aquestes has de valoritzar una miqueta per poder salvar alguna cosa i ja està. Doncs pues mira, regar-los és millor al matí, perquè tenen la fresca de la nit. Tu mateix ja veus si els hi falta aigua o no. Massa aigua també és dolent. Ara a l'estiu potser dues vegades o tres a la setmana, però a l'hivern amb un cop n'hi ha prou. I si plou, mai, això és el que faig jo, els altres no sé el que fan. El girant és molt fort, però la pluja, quan té flor, seguida queda pensida. Això ho tinc tot l'any, eh? Vosaltres podeu venir el dia que vulgueu i sempre veureu igual, més macos o més lletjos, sempre hi ha els mateixos cossos, els mateixos. O sigui que no és una afició de dir, mira, ara ve Corpus, ho faig. No, jo ho tinc tot l'any. Sempre he tingut els mateixos colors. Sempre el rosa m'ha agradat tot un color i aquella part d'allà baix he fet aquests vermells perquè no són tan delicats, no has d'estar, ja no pengen tant i no et porten tanta feina. Vull dir, no és cap... M'ha agradat més el rosa, mira, no sé què et digui. Pues això ja deu fer, pues mira, 52, 53 anys. El primer premi potser em porto 12 anys del primer premi. Altres vegades el segon, bueno, del tercer, el primer no m'he volgut mai. Només és una cosa que m'ha agradat sempre i com que ho continues, doncs ja que ho tens, doncs participes al concurs. Ni penses en el premi. I estic contenta amb el que jo tinc.